te lo damos en 3, 2, 1... Hem vingut al casal aquest matí a fer 2 tallers de rap amb 2 grups diferents. Hem tractat diferents qüestions com la rima, mètrica, estrofes, etc. I a més hem reflexionat una miqueta sobre diverses qüestions en relació al gènere, sobretot els rols i els estereotips de gènere, quins malestars ens provoquen. Cantamos todo el grupo a la vez, las estrofas, ¿no? Para que se vayan soltando, luego ya al final pues van saliendo así por grupitos más reducidos, ¿no? El rap compta amb un potencial que és una música que per com està configurada, pel seu origen, és una música molt propera a la gent adolescent o la gent jove en general. Llavors a nivell de llenguatge, de codis, d'estètica, etc., la senten com molt propera. A més, com explicant les coses bàsiques a nivell tècnic, com que és una música molt assequible, és una música superdemocràtica. Aleshores dona com molta llibertat perquè expressin des d'opinions a nivell de com està el món i com el veuen fins a malestars propis.